però cada cop que ho feu us acompanya el Gue Miquel, el cantant de xarango. Se'l pot agradir? Bueno, hòstia, si jo... Quina la mano. Tenim per aquí la mano. A la Guerra Santa de no sé què, perquè vull veure l'espectacle, em diu el Miquel que això està malament i vols callar, Miquel! Et pots pillar la baixa. Jefe, per què no he vingut a treballar? És que tinc un lupus. Mira, em toca, sí, lepra i per la tarda em tinc... Ui, per la tarda això va llarg, eh? Collboni, escolta'm una cosa, jo et proposo unes tarifes que crec que impulsarà el transport públic. Té una hòstia que no se l'aguanta. La té problemes amb l'alcohol, té beneficis especials. I el disseny, com no, és una targeta pataca. Aquesta targeta té un dipòsit. La té ronyonera del Mercadillo Gucci. Estàs molt fred. Estàs bé? Bueno, és que fot un fred que carda els collons i arronsa les mans. Mira, el pajarito aquest no s'ha mogut, potser està mort. Cito, el cito. La penúltima, amb Borja Sala, Xavi Castro i Víctor Marín. Què passa? Girona! Camarero! Què? Camarero! Una de ceba! Una de ceba? Se va a ver un pollón que no sabe. ¿Dónde se ha metido? ¿Qué pasa, peña? ¿Qué pasa? Bueno, benvinguts a la penúltima, la birra tonta de la setmana, aquella que comença amb un avui no em lio i no saps com acaba. Bueno, en fi, avui toca parlar d'una cosa molt especial, senyor. Ah, sí. El passat divendres, el Barça va bufar espelmes. 125 anys d'història, de glòria i patacades, però sobretot d'orgull. Un club que ens ha fet vibrar, patir i cridar, però que també ha estat molt més que futbol. El Barça és més que un club. És una manera d'entendre l'esport, la cultura i la vida. No només val guanyar, sinó fer-ho amb valors, amb estil, i si pot ser, amb una mica d'èpica. Un reflex perfecte del tarannà català, sempre complicant-nos la vida, però quan surt bé, és art. El Barça és el mirall perfecte d'un sentiment que compartim els catalans. No ens importa només arribar a la meta, sinó com hi arribem. Ens agrada la feina ben feta, l'esforç, el respecte per la tradició i la capacitat d'innovar sense perdre l'essència. Aquest és l'equilibri entre orgull i humilitat que fa que el Barça connecti tant amb la nostra identitat. Un club que ha posat Catalunya al mapa, que ens ha unit i ens ha fet coneguts arreu del món. I avui m'acompanyen els de sempre, en Xavi Castro, campió olímpic de veure els partits amb retard, però que igualment crida els gols com si fossin en directe. I en Víctor Marín, que si fos una samarreta del Barça, seria una d'aquelles retros que sempre triomfen, com ell. Les de cordills, aquestes. Sí, senyor. Avui brindem pel Barça, tot i que per tot el que ens ha donat i perquè encara han de venir. Perquè, com la lletra diu, porto l'escut al pit, em protegeix el cor. Porto l'escut al pit, el meu tresor. Així que agafa una cadira, demaneu-vos una birra i som-hi, que aquesta ronda la paguem nosaltres. Salut! Visca el Girona! Visca el Barça! Que èpic, això, Borja? Oh, Vinga, va, me cago en Déu. Estem baldats, La penúltima la recomanen 9 de cada 10 psicòlegs. L'altra és Perico. Què hi farem? Quin baix, Aquest el fas tu, Epa! Què us ha semblat això? Vamos arriba, ahora A mi- Fem una de Bajamos zumba. un poco. Home, aquí estem del dance, Del dance, estem aquí. M'ha Què tal, semblat guapos? això espectacular, Gallina de piel, Gallina de piel, Com Piel, diu aquí el sí, Tito sí. Johan, Has dit gallina de piel? Gallina de piel. Has dit gallina? Joan, Joan! Sí? Dic gallina! Oh, has dit gallina? Has dit gallina! Tenim una novetat. Home, Senyors, us vull presentar... Hem portat una cosa. Ha vingut algú. us volem Com, ensenyar... com hem dit moltes vegades, Sí. som de Baix Llobregat. De Baix Vale? Llobregat. Sí, I ho què som. és més nostrat que una mascota autèntica del Baix Llobregat? Ens fa Exacte. molta il·lusió ensenyar-vos que hem adoptat, no hem comprat, hem adoptat. Hem adoptat. Hem adoptat. Vale? O sigui, pedigrí Baix Sí. Sí? No, La traiem, hem pagat una pasta per això. La traiem, No? Jo no he pagat un duro, tu Ah. has pagat? La traiem. Jo he adoptat. No anem Jo a la sempre part, he Cito! El Cito!
Sí o no? Guapo, Va, xaval. Mira quin pit que té. Home, clar, és tio. guapíssim. Home, és que estava escoltant aquesta intro i se li ha inflat el pit. I és vermell, és vermell. Podria ser un pit roig. Clar, gallina de piel. Mira, aquí la tens, gallina de piel. Gallina de piel. La piel sintètica del xino, però sí, està... Bueno, ja està, tenim el Cito. Durarà 3 episodis perquè ens el farem per la paella. Bueno, no? sí, home, a veure si canta, no? Home, s'ha d'engreixar, això. Esperarem a veure si canta una mica, tio. Bueno, què tal? Bueno, va, comencem. Víctor, com ha anat la setmana? Molt bé, Sí? molt bé. Molt intensa. Ahir vaig tenir bolo, he dormit molt poc. Bitlles. Ahir vaig tenir bitlles. Bitlles. Ahir vaig tenir bolo, eren les festes de Sant Andreu, Barcelona, i Sí. hi havia molta penya, va ser molt guai. Sí. I he dormit poc perquè avui he pujat a Cadaqués, he passat el dia allà. La farra De tot fet, el dia. de fet, us porto una cosa... Bé, ja que estem Sí o no? traient coses, vinga, anem a Treu, treure. treu ja, treu. Us he portat Opa, de opa. Cabrisses, Opa! Home, què és això? tècnics, Hòstia, taps de Cadaqués. Hòstia de Déu, però això què és? Això és un pa de pessic artesanal i típic. Són unes postres típiques de Cadaqués. Però aquí en falten uns quants, És un pa de pessic... Bueno, aviam. El motllo alt, No, És que no el fan hi ha aplanat. molt de trajecte, Sí. de Cadaqués fins aquí, i, bueno... Exacte. I encara no la és meitat. un pa de pessic, la recepta és algo secreta perquè només ho fan a Can Cabrisses, que és la pastisseria clàssica d'allà. Paga la promo. Sí. Exacte. El saludo a la Mercè, d'aquí, de per la Aquesta, penúltima. Víctor, aquesta. Aquí, aquesta. Mercè, gràcies pels taps. Exacte, portem... Mercè, No sé Mercedes. quants I episodis, el res. Víctor encara no sap quina és la seva càmera. Ja, Està bé. I Ara està, sí, ara. estan boníssims. I quan els mengeu, només direu una cosa, que és... Oh, buah. Sí o no? Com diu el nostre col·lega, som col·legues ja, amb, Sí. amb el col·lega nostre, amb el Amb el col·lega. Marc Ribas. Ah, sí, amb els taps de Cadaqués. Exacte. I què porta dins, això? Crema? És un pa, no, Cabell és un, pa, d'àngel? és un tipus de pa de pessic molt fi, Sí. que quan te'l menges a la boca... Tasta. No, ara no. Ara no, perquè, hòstia... Com es flipaven amb lo de cabell d'àngel, Cabell d'àngel. Sí. Home, és una flipada màxima. És com el que fa torques del... Com es diu? Tuerca en català? Tuerca. Cargol. Cargol. Mola més en castellà. L'altre dia en parlàvem d'això. Tuerca del 13, la cabell gent deia d'àngel. tornillo. Tornillo. I però el millor és que algú va dir tornell. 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 Se m'ha torçat el tornell. Que tornell sona... el tornell. No, però tornell sona com com es diu? A ocellet del Pirineu, no? Que només surt amb el fred. Sí. Ah, és veritat. Ah, que sí? Sona això. Jo veig un mix de tortell També. i tornell. La migració del tornell a la primavera. Exacte, aquí sí, veus? És veritat. Bueno, Xavi, escolta'm, i tu què tal? Com ha anat la setmana? Jo bé, tio. Sí? Estic en un moment... M'agrada tot, tio. Xavi, tu què Una tal? energia. Ara bé, tio, ara ve Nadal. Això és molt Ara ve bé. Nadal. Matarem el gall. A la tia No, Pepa. li donarem un tall. No, aquest gall, no, el Cito No, m'agrada la setmana, perquè s'acosta el Nadal. Una mica d'estrès. El Nadal fa caliu, O sigui, Estrès també. Festes, Estrès organitza't, ara les dates, on Això, vas cada no. dia. Però bueno, estic bé, tio. Em sento en una època, no sé, tu estàs molt valorant la vida. Aquest s'ha fumat alguna cosa. Sí. Però molt, Més que abans. De fet, és un propòsit al 2025. El què? deixar de fumar. No, el doble. Fumar més. Treure't el carnet i deixar de fumar. Exacte. Això està bé. Bueno, el carnet segueixo allà. Segueixo Bueno, allà? ja t'ho diré, això. Sí o no? Però bé. Ja comentarem, no? Em sento bé. Molt bé. Sents bé? Tu, sí, Molt bé. fluint, com un riu. Perfecte, tio. Tu què tal, Borja? Com l'aigua. Jo, la veritat que també molt bé. Sempre diem exactament el mateix. Va, molt bé. I la veritat que aquesta última setmana... Sí. És que som afortunats. D'això estic bé. Sí. Jo, Hem de donar la veritat, gràcies he a- estat bastant bé. I, a més, no sé què m'ha passat, tio, que aquesta última setmana, com que hi ha hagut més rebombori amb el Barça, és sí? com que he Home, tornat a Bueno, a flipar fort, Hi ha hagut Barça, hi ha hagut Black Friday, hi ha hagut encesa de llums de Nadal... Sí, no, però em referia... em referia Black Forever. Black Week o Black Month. Black Week, Black Month. Black Rest of the Year. Sí. És que Queda- posa-ho tot, pinta-ho tot, Exacte. de Black. Ja Bueno, està? ara en parlarem Molt bé. de Black Fridays i coses d'aquestes. En general, jo, tot bien. Bé, bé, hòstia, Borja, bé. hi ha hagut un vídeo que he tingut tota la setmana flipant. Heu escoltat el vídeo del Felipe? Felipe. No, què és? Què és Mira això? com mueve los ojitos. Mira com mueve los ojitos. No l'heu Hòstia, vist? hòstia. Hòstia, molt fort. T'estàs No sé què és, contaminant no sé què ja és. de... Hòstia, no, però és que de m'encanta. contingut buit. M'encanta. O sigui, és merda que circula per la xarxa i hi ha un pallasso cantant-li amb un nen, vale? I Felipe. a un nen que es diu Felipe, vale? Però no sabem com es diu encara, vale? I li va dient, mira com mueve los ojitos, mira, i el nen, sense moure el cap, només mou els ulls, Com un Vale. pollastre. però va movent el cos, com un pollastre. Que li agafes el cos, Vale. va Sí. fent així i el Sí, cap sí. es queda quiet. Sí, i comença el pallasso comença, ¿y cómo se llama usted? I el nen fa, Felipe. És brutal, és Però això, genial. però això al carrer.
No, és com una festa d'aniversari. Que hi ha una sincronia que s'entenen bé, llavors el nen acaba... A més, el pallasso sembla que porti una suadora com del Lidl. Del Lidl, eh? Però és molt turbio. És igual, sí, és igual. Escolteu, us heu Black Friday-jat? Una mica sí. Sí? Zero. Què us heu comprat? Una mica sí. Jo m'he comprat la típica aspiradora d'aquesta que si no la tens no pots viure. Saps aquesta El Rumba? aspiradora? El Rumba? No, una aspiradora La de mà? d'aquestes de peu. La que fa... Sí. Aquesta. Hòstia, vas bé, eh? Fa així... Aquesta. Aquesta? Sí, I tio. després us tremola tota la casa i despegamos. Perquè es veu que si no tens una aspiradora d'aquestes no ets persona ja. Ets un infrahumà. Jo a casa en tinc i és molt pràctica, eh? Sí. Tens la bona per això. És la... Sí. La bona. La que comença per Dai i acaba per Son. Aquesta. Sí. Aquesta. Aquesta és la bona, però hi ha de més marques. Bueno, Hi jo ha de tinc més, també, hi ha de Jo més, tinc però també. aquesta, en teoria, és la marca negra. Parlant de marques, i ja molt ràpid, Sí. heu vist l'anunci de l'EA de l'escuma d'afaitar? No. Sabeu el mitiquíssim anunci del Joaquín, de Estoy guapo, eh? Ah, sí, Què passa? Brasilet. Què passa, Pues pixa? vaig veure, hi ha un anunci de l'EA que és com la competència, Sí. Vale. llavors porten a dos paios que són actors, vale? Que van a l'anunci de l'EA imitant el Joaquín. Oh. Llavors ho fan malament. Molt bé. I diuen, nosaltres no ens hem pogut invertir tanta pasta en el Joaquín, però ho hem invertit en el producte. Han passat No, Borja, No. està molt ben fet. Han passat per sobre d'una manera molt bona. Sí, no, senyor, el sí, tio de senyor. màrqueting Jo és que el Joaquín fot-li un whisky. cunyejant, que el Joaquín cunyejant és molt Pau És el sogre de... No, sí. És Pau Cicletes, vull dir. És molt Pau Seclet. No, sí, però deixa't d'això. Dic, Berquín Osborne, aquesta penya a mi m'agrada. però dic, el geni de màrqueting de l'EA Sí, bueno, però és que això... m'ha agradat fort, això. I això hi ha molta gent que ho fa, eh? Que diuen, nosotros no nos gastamos la pasta. Ja, i aleshores com has arribat a veure aquest Ja, d'això? tio, no em matis la il·lusió. Escolteu, i us han encès les llums de Nadal ja pallejar? Sí. Bueno, Sí. t'ho Sí, fet les llums sí. de Nadal? Perquè jo no. En teoria sí, però és que cada any hi ha menys. Falten. I van tallar els arbres. És veritat. Perquè estaven malalts i van posar uns altres. Bueno, això a la gent li importa una merda. Perquè Bueno, el nostre sí, poble és la el cul veritat del és que món, sí. Així que... Ah, Sí. Sí, pallejar no interessa. Bueno, escolta, i tu t'has fet alguna cosa de Black Friday o no? No. O potser sí ho he comprat i no m'he enterat que estava en descompte. I mira, Has tirat i- sí. Ja està. Com M'he li sobra, comprat- Què m'he comprat? Et sobra Ves tu, el He bitllet. posat benzina. Tant de bo que les De benzineres... Black Friday. Tant de bo que, Hòstia, col·lega. tant de bo que Pues les estaria molt benzineres... Home, Benzina de Black Friday, seria un Sí. detall. Serien de Que les benzineres fessin un Black Friday. Sí. O una happy hour. De tant en tant. No, va, i tens la benzinera patada, aquella hora. T'imagines Sí, un diumenge... happy Diumenge, a les 4 de la matinada, happy hour, benzineres. I tothom llevant-se dels llits, les carreteres col·lapsades a les 4 de la matina. A la caixera, ja. 10 euros de tal, un momento, por favor. I així, com si fos xampant el dièsel. Pues alguna benzinera es forraria. Ojo, Falta màrqueting a les benzineres, perquè van molt tranquils, tio. Sí, correcte. Es pensen Hem de posar en que contacte com que amb és tan aquesta penya de necessari, ja s'obliden del màrqueting. Estan relaxats. Estan relaxats. Han d'anar amb la guàrdia alta, tio. Bueno, però això és com els perruquers. Muntaré una benzinera, hòstia. Escolta'm, jo. quantes perruqueries... Sí, cada vegada hi ha més perruqueries per tot arreu, tio. Hòstia, Bueno. i els salons d'ungles? Oh, hòstia, això és un tema... És una I malaltia, celles. I, sí. Això és un tema, eh? Molt, eh? Això ho va portar la Rosalia. Bueno, espera't. I tant, i el xandall Jo tinc un altre amb meló. marques. Un altre meló. Les botigues de les carcasses del mòbil. Oh! Sí? Tu saps que el de un Tants? paio es va forrar que flipes fent No, això. però això és, vamos, o sigui, blanquejament de pasta. Perquè això és de tota la vida un vull però no puc. Em vull canviar el meu mòbil, no puc, perquè val molt calés, Sí, en em canvi poso la una fundeta, Sí. llavors... En sèrio? Estic convençut. Tot el low cost, tots els pucs, els vull però no pucs, com el Primark, allò és barat o allò? Vale. Llavors Primark, et vas Un canviar... altre meló, Primark? Bueno. Un altre meló. Et Vols vas obrir? canviar l'armari. Hòstia, tu entres a un Primark, olor a plàstic tot. La roba és dolenta. Ja. Però és un vull però no puc. Les Primark carcasses també fa igual. molt de basllo, eh? Home, i El tant. què? Primark? Sí. Primark fa molt de basllo. Sí, molt Home, l'esplau. sí. L'esplau. Home, Sí, sí, sí. I tant. L'esplau crec que el Primark de l'esplau Capital. és la central dels Primarks És la capital. del món. Sí, sí, sí. Home, és hi ha la un meca. molt gros El pis a... pilot. És el pis pilot. És la meca, la gent va predicar Hi ha allà. un molt gran a Madrid. A Madrid? Ah, sí, és veritat. És veritat. O i a Barcelona potser també n'hi ha un molt... Bueno, n'hi ha molts. De N'hi ha què? molts. A la illa també. És una plaga, allò, tio, els Primark. Però, tio, allò és la selva, nen. O sigui, Ja, entres allò és la al Primark selva, sí. i veus jerseis volant. Saps? sobre les Sí, estanteries. sí. Estàs veient, ole, Bueno, vinga. i et trobes un mitjó i dius, i l'altre parell? Potser està a la planta de dalt, l'altre parell Bueno, del mitjó. sort. Ja t'ho diuen a l'entrar. Feliz compra, però, bueno, espavilese. I el segurata que està a la porta del Primark, que tu entres al Primark i et fa així, en plan, estàs segur?
Vols entrar? Estàs segur, Segur? vols entrar? El segurata ja, quan et veu sortir, ni t'escorco. Passa, tira. Total, aquí. Bueno, el primer arc una miqueta turbi, tot plegat. Bé, està bé, faula Bueno, de plàstic, han de fotre ambient. Escolteu, avui heu portat coses molt bones que m'heu enviat pel WhatsApp per dir-me de què tant. anava i no me'n recordo absolutament de res. Jo t'ho refresco, No Borja. me'n recordo de res. Aleshores, qui vol començar dels dos? Jo, que sempre comença el Xavi i després em quedo sense... Comença, doncs, comença. vinga, va, fot-li. La penúltima, que avui sortim de tranquis. Bueno. Què passa? A veure, què ens has Aviam, portat? Què ens us has portat? porto... us farem un test, Amb les mans, vale? Agafarem una planta, li traurem la terra antiga, agafarem el test... No, és broma. Estava flipant. Digo, Estava flipant molt fort. Ara treu un ficus d'aquí sota la taula. farem un test, Xavi, tu els testos amb el tema del cotxe, doncs ja saps el que és un test, vale? Home, i tant, jo vaig preparadíssim aquí. El test es diu el botó vermell. El botó vermell. Vosaltres entreu a una sala i, Vale. com Vladimir Putin, teniu un botó vermell que si l'apreteu, doncs teniu el poder absolut sobre el que vulgueu. El que vulguem. Els cubets surten. El que vulgueu no. Jo us llançaré les premisses i vosaltres m'haureu de dir si pitgeu el botó o no el pitgeu. Va, d'acord, vale? va. Vinga, va. Vinga, Fom-li. Xavi i Borja. Els Vinga. dos a la vegada. Els dos a la vegada. Els dos a la vegada. Hem de ho farem. contestar a la vegada? No, home, no cal. Però és una pregunta pels dos i em contesteu, vale? Va, d'acord. Entreu allà, teniu el botó de man i podeu escollir volar, podeu superposar Sí, volar, fly. vale? Però només cada 2 hores al dia, amb la conseqüència de que quan s'acabin aquestes 2 hores podeu caure i morir. Ah, vale, però... Sí, vale. I portem rellotge i tal o no? Com? Un moment. Està aquí. Puc volar Pots durant volar, 2 hores vale? al dia? Però només 2 hores cada dia, Sí. amb la conseqüència de que podeu caure i Sí. morir enmig del vol. Si no controleu el temps. Jo hi vaig, eh? Val. 2 hores, tio. O sigui, puc volar, però si no estic al tanto del temps, s'apaga el motor de cop, Exacte. I me'n o vaig potser contra... o calcules malament un viatge. Jo Jo hi vaig, eh? Jo també. Jo hi Soc vaig. un tio organitzat, em Sí? portaria el rellotge... Una merda, Sí. arribes tard sempre, tio. Això, És veritat, això és un meló veritat. que no el trec aquí. Escolta'm, és com el meu d'aparcar, que s'aparca bé el Bas Llobregat de l'altre dia. I jo- què? Com pots dir que ets un tio organitzat que va amb l'hora encara de Canàries? Tu, no és veritat. Arribes tard sempre. Us equivoqueu molt fort. Però- I això és una putada, perquè jo vaig estar una època que arribava molt tard. No, però això és un estigma ja. No, clar, però aquesta és la putada, perquè ara ja no ho A mi em faig. passa també, a mi em passa també. Ara ja no faig esperar a ningú. He millorat molt amb això i la gent també m'ho diu. I la gent no perdona. I ara jo ho estic dient també, eh? Borja, la gent no perdona. No perdona. Millores i els és igual. És igual, ja, però ja és el Xavi que arriba tard. Bueno, jo volaria perquè, repeteixo, sóc un tio organitzat i no em pillaria mai en bragues. Vale, pitgeu el botó els dos, eh? Sí, jo li foto. Jo li foto. Pitja. 2 hores. Vale, tenim aquesta. Molt bé. Perfecte. La següent. Et faràs famós i agradaràs a tothom. Sempre agradaràs a tothom. Bueno, això és una realitat, Ningú estarà ja. enfadat amb tu. Però mai trobareu l'amor. No hi vaig. No hi vaig gens. No. Gens. A més, i el que molt... Mira, tio, l'altre dia vam tenir ja els primers 2 haters a TikTok. Ah, sí. I Macos, mola macos. mola molt no agradar. Vull dir, també ja Està va bé. bé que algú et posi amb els peus Sí. a terra, saps? Que et diguin, ets un farelo. No sé ni què és un farelo, però m'ofèn. Sí, jo vaig Ostres, buscar. si ens vaig torna- buscar què és farelo. Sí, no, però que ens ho expliqui. Si ens tornes a veure, explica'ns què és un farelo. Sí, exacte. Està bé. Exacte. Sí, no, que hem curiositat i moltes cases, o sigui, ens veu caure molt bé. No, sí. A més, al xaval els mola els gegants i tal, vull dir, penya maja, saps? Bé. No, però l'amor per sempre de tot. L'amor mou muntanyes, mou planetes. És el fil que... Oi. Home, Estàs, Xavi. has començat tu amb el recital del Barça, que t'inflen els collons d'alegria, de joia. Jo Exacte. he marxat amb blue balls d'aquest discurs, eh? Saps el que són les blue balls? Les Blue Balls, Saps el que són? Anar-te'n amb blue balls? no. Pilota No? blava. Sabeu el que Pilota és? blava. Anar-te'n amb blue balls és una sensació que tenim els nois quan Ah. estem amb una Se li noia diu o blue estem amb un noi o una noia, qui ens atraigui, i esteu tan calents en aquell moment, us heu liat tant, que per alguna cosa no podeu anar més, per logística o el que sigui, Ja sé i pas. te'n vas d'allà amb una mala ronyonada. Això ha Que passat, fot un mal, Això, fot un mal. Això ha passat, eh? això passa. Això ha passat. I després què? Vladimir. Home, després has de fer alguna operació. Has de fer alguna operació amb el treu propi membre. Tinc calor, eh? I has de fer... És bèstia, això de les Blue Balls. I per què Blue Balls? Perquè se posen blaves. A mi no se'm Perquè posen és blaves. com les... Estan com Estan molt... blues. Sí, en plan... Sí. Bueno, mira, Jo dic que noi. em fot un mal de car de collons que Sí, amb ja el està. tio. Vale, va. Vale, següent. Seguim.
us torneu tremendament rics, molt rics, vale? Però no podreu dormir la resta de la vostra vida. No, tio, palmo. Però necessito dormir. És a dir, clar. Clar, exacte. És que si no puc dormir, ja puc ser molt ric, que és palmo. No? És a dir, seguim igual. Podreu. Podrem què? Podreu seguir vivint. Vale. Però el plaer de dormir... Exacte, aquí anem. No. Serem com l'Edward Cullen Sí, de Crepúsculo. sí. Menja't un muscle. Qui és Crepuscle. l'Edward? Ah, El de- no dormia Crepuscle. el vampir aquest? Un vampir? No? Tu has vist un vampir dormir? Sí, no? Boca avall. Sí, es foten a la caixa de pi. Durant el dia? Clar. No, però es I després per la nit van a comprar. Per al Mercadona, de nit. Si s'ha tancat, I van a posar benzina Van a perquè posar benzina! el happy hour... És veritat. aquesta gent no té fotut, perquè tot està... Bueno, perquè ells també volen. Bueno, això era més Crepúsculo. Jo Brillen. firmo, això. Sí? Sí, soc Carai. ric i no dormo perquè a mi el plaer... Jo no me n'entero. Mira, l'altre dia hi pensava. Vas a dormir i no t'enteres de què Està estàs dormint. mal jugat, perquè realment és molt guai anar-te'n al llit i és molt guai llevar-se, però suposo que també ha de ser molt guai dormir tota la nit i no te n'enteres. No te n'enteres. Són hores que no Només estàs gaudint. ho disfrutes als 10 minuts Clar. de... Estàs tancant ull però no acabes de tal. Ja Aleshores està. que- Per tant, si no és necessari, si jo vull estirar-me, doncs m'estiro. Exacte. Però sóc ric del cagar. Em sembla bé. vale. Jo també. Estupendo. Hi vaig. Vale. Guanyeu 1 milió d'euros. Estem Però- amb els diners. Sí, guanyeu 1 milió d'euros. M'agrada la pela, Però Oques Grasses es retira i retiren tot el seu contingut musical de tot arreu. I ho oblido? No oblides, però mai més podràs tornar a escoltar Oques Grasses. Jo firmo. Sí. A mi m'agrada molt Oques Grasses, però, hòstia, és un milió de pavos. Jo Mira, també. saps què faig? Sí. Cobro el millor i truco a Oques i dic, em pots gravar una coseta? I ja està. Hòstia, hi ha una pel·li que es diu Yesterday que passa això. Sí, és veritat. L'heu És molt vista? bona, és molt bona. l'heu vista? És una pel·li No? que de cop i volta passa, crec que no. Molt bona. passa alguna cosa, que hi ha com una... No sé, Es lia algú parda. al dia, i tothom oblida moltes coses que són molt quotidianes. Per exemple, Vale. el tabac no existeix, perquè mai s'ha de repetir inventar. Vale. I també la gent oblida els Beatles. Mai han existit els Beatles. Ah, d'aquí Yesterday, no? Exacte. La cançó. Aleshores, què passa? Hi ha un xaval que just en el moment que va passar això va tenir un accident i estava a l'hospital i tal, i quan va sortir de l'hospital ell sí que recorda els Beatles, Vale. i ell és un cantautor que no triomfa. Total, que agafa i de cop i volta comença a tocar cançons dels Beatles amb els seus amics i tal, S'acaba aprofitant d'això. bueno, molt fort, però comença a triomfar amb moltes cançons del... Sí, triomfa. Home, sí, triomfa. És que... Pot ser que no triomfi. La gent- A lo millor jo agafo les cançons de Bad Bunny, les canto jo, però pot ser que no triomfi. però te n'adones, amb aquesta pel·lícula, te n'adones de lo grans que van ser els Beatles, Home. perquè el tio toca les cançons amb ritmes actuals i amb d'això actual, i funciona. Està guapo, això. Clar, aleshores, és que és molt guapo, perquè va fent cançons i el tio no se n'en recorda i intenta treure cors, intenta treure lletres i coses. Ja. I, per exemple, Sí, que sé, sí. tipus, la cançó d'Eleanor Rigby, el tio ha d'anar... Coneixes la cançó? Sí. A la tomba de... El tio va d'anar allà a veure allò, perquè no sap el que deia la cançó i ha d'anar a veure exactament què estava dient. Era molt Hòstia xulo. de Déu. I el tio es forra, es fa famós. I al final... I al final, mor. Bueno, ja em miraré. Bueno, com a lliçó és un aprofitat. Doncs ja està. La Vinga, Carme següent. està allà per... Següent. Podeu viatjar en el temps, però cada cop que ho feu us acompanya el Gai Miquel, el cantant de Charango, i us fotrà una turra de les que fot entre cançons i no el podreu parar fins que acabeu el viatge. Què dura aquest viatge? I com és la torra? El que vosaltres Bueno, vulgueu. depèn Se'l de... pot agradir? Bueno, Miquel, calla ja un moment. El que... No, però, escolta'm un moment. Agradir... Bueno, hòstia, Aviam. si jo... La llei serà la mateixa, I la navalla. canvia No la tenim llei. per quina navalla. Jo Tira, me'n vaig, dóna-li el Xavi. jo me'n vaig a la Guerra Santa de no sé què, perquè vull veure l'espectacle, i mentre estic veient l'espectacle em diu el Miquel que això està malament i vols callar, Miquel, un moment. Vull dir, explica-m'ho després. Bueno, no l'agradaria... Bueno, és que no ho sé. Aquest tio, quan es posa a parlar... Bueno, jo... Això dels discursos entre cançó i cançó A mi em d'un sembla- concert fa molt lleig, A tio. mi em sembla... Fa Estan bé, però
Però no és el moment. 15 minuts. No és el moment. Una turra important, tio. Vull dir... No és el moment. Perquè, Miquel, relaxa't. Però molt bé, molt bé. Sí, o calla't, Miquel. Molt bé. De tant en quant. Contestant a la pregunta, depèn del que duressin aquests viatges en el temps. Sí. Si fos inferior a la mitja hora, jo aguantaria mitja hora de xapa. Mitja hora l'aguanto per tal... No, però Però és que per potser- tal d'anar al passat Déu-n'hi-do, o eh? al futur, jo Però l'aguanto. és que potser has Sí, d'anar sí, a clar. dir-li alguna a una persona i tu estàs allà, mira, el que no et vaig dir en el seu moment t'ho vull dir, i l'altre, perquè nosaltres, la terra i no sé què, i no... Vols callar? Estic Que parlant sí, amb amb aquesta la persona. terra. Vale. Sí, home. pensava que era durant... O sigui, No, jo- no, no. O sigui, una vegada arribes en aquell... a l'època... Tu estàs, El tens tota però l'estona. Tu estàs viatjant i el tio està a la teva orella així. Vale. És que pensava que era com el Doraemon, saps quan es fiquen dintre el calaix? Sí. I, No. i estan una estona fins a arribar. M'entens ara, quan deies pot agredir, perquè Clar. hòstia, que et mengi l'orella Exacte. tota l'estona. Aviam, tu, si vols, doncs viatja a la Segona Guerra Mundial, li dones 5 eurets, que no sap què són els euros, a un soldat, i diu, li pots fotre un tret aquest? Mira, Ens estem passant Miquel, molt fort. no, però veus a Da Vinci, Escalf. O sigui, Da Vinci Miquel, fent de les escalfa seves. Miquel. O s'està pintant la Capilla Sixtina, I la- o s'està aixecant el Coliseu. I- O sigui, algo èpic. clar, i l'altre parlant de tribus. I l'altre parlant-me de la terra, hòstia, Miquel. Vull dir... Clar. No. Prou. Vinga, canviem de No el terç volem. i després d'aquesta rebentada Alguer, de veritat, trobem molt a faltar la teva música. Bueno, ha sigut... Bueno, això parla una... de veritat, bueno, Per tu, no? Això estàs parlant per tu, t'estàs ficant en un jardí. Continua. Vale. Pots portar la pau al món, La mamada li estava fent. Ja. pots portar la pau al món, però Aquí- us heu de sacrificar. Jo hi vaig. Home, si puc portar la pau al món, tio, vull dir... Però puc esperar a ser una mica més vell? O ho he de decidir ja? Bueno, sacrificar com? Palmar-la. Sí, us heu de sacrificar. Clar. Hi vaig. Sí, segur? Ja, demà. Fora. Si he de portar la pau al món... Fas una putada a la teva família i als teus sers estimats, eh? Home, tio, ja... Però és la pau al... Vull dir, Però per això dic, jo m'esperaria... estarien uns en pau. anyets. Estarien en pau. No? Si porto la pau al món? Però qui em garantitza a mi que no es torna a liar parda, tio? Home, si la portes la pau al món... Infinita, duradera. Mira, el Víctor està mirant els apunts. I dies igual Està tot. Ja. mirant la lletra La petita. pau perdura forever and ever, Sí, clar, porteu la pau al món per sempre. però no sí. caduca, eh? No surt un altre gilipolles i te la lia. No, la pau al món. S'estableix la pau al món. Si és infinita, firmo. Sí, no? Firmo. Sí, home. Sí. Vale, pues voleu fer l'última? Vinga, va. Vinga, va. La penúltima. Fem la... La penúltima. Es troba una casa... Perdó. Sí, es troba una cura Rajoy. per cada Una enfermetat. mosca. Es troba una cura per cada enfermetat en el món, vale? Una cura. Una Bé. cura pel sida, una cura pel càncer, vale? Una cura per l'Alguer Miquel. Una cura Bé. pel pobre. Pel xarango, el xarango. Que l'hem rebentat de veritat. No, que, a veure, el xarango està bé, a vegades. A mi em cansa. Curem-lo, va. Prou. Però cada cop que aquesta cura es necessita, vosaltres heu de passar l'enfermetat. Però si, després tenim la cura, no? Exacte. Perquè aquesta cura s'obtingui, heu de passar l'enfermetat. Un dia, durant un dia. Home, clar, si l'enfermetat és Per terminal... exemple, arriba el Covid. Per tenir la cura del Covid, has de passar el Covid durant un dia. Covid hard. Vale, No? això amb totes les enfermetats. Clar, Això amb jo, totes les jo el que enfermetats. veig és que si és terminal, ajudo poc, perquè la primera que pillo, Déu. Tinc la No, cura, però però a ja veure- no puc fer més. Si és terminal d'un dia, sí, però difícilment serà terminal per un dia. Bueno, va. Hòstia, això s'hauria de pensar bé, eh? Hi ha molta enfermetat que és rara i dura. Sí? Jo hi vaig. Però clar, tu jugues al bueno, pensem amb la jo, resta... Jo, Xavi, faria una cosa. Jo buscaria les enfermetats més putes d'ara, tipus càncers, Alzheimer, Sí. coses d'aquestes, les passaria totes aquestes, però tampoc totes les rares. Vull dir, quan tingués un rato lliure o un dia que no tinc res a fer, passo, Endavant, aquesta tarda, què faig? Pillo una TS. Bueno, Jo, et pots pillar la baixa. Jefe, per què no he vingut a treballar? És que tinc... És que tinc un lupus. Demà, mira, demà avui em tinc toca... lupus, que tinc la lepra. Demà em toca, sí, lepra, i per la tarda em tinc... Ui, per la tarda això va llarg, eh? Home, potser em pots fer Per dos què? de cop. No? Bueno, sí. Jo el que dic és que depèn de la que pillis... Lepra i Com per esquizofrènia. avançar. No? Depèn de la que pillis primer, se t'emporta pel camí i ja no puc seguir ajudant. No, però amb un dia tu aguantes. Bueno, ojo. Sí. Depèn de què. I ja està, i això seria tot, amics. Hòstia, Bé, tio, Tinc més, si anem bé de temps, si voleu fer una altra. Som humans. Va, fes-ne una Sí? més, va, fes-ne una Vinga, més, fes una més. Espera, Juan, Una més que perquè he tancat la llibreta. estem Xavi, encilats. ara treu els apunts. L'última per això, eh? Teniu davant vostre una cinta de vídeo Sí.
que si la reproduïu podreu veure el dia i l'hora de la vostra mort i com morireu. No, però ni de broma. Ni de conya. Per què vols saber això? Ni de conya. No, tio, per què? Per què vols saber això? Tu això és com un faries? spoiler a tu mateix. Tu ho faries? No, però em dóna molt de morbo. Ja, tio, però jo faria que ho veiessis tu, o la meva dona, o qui sigui, Hòstia, no. No, Jo no tio. viuré la teva mort, tio. i... És duríssim. És veritat, és veritat. Això, sigui qui sigui, que no ho sàpigues. És veritat, és veritat. A viure la Teniu vida, raó, tu. teniu Hòstia, raó. hem tancat la secció amb A tu et molt dona mal rotllo. morbo, Teniu clar, et raó. dona curiositat, Em dóna òbviament. molta curiositat. Home, sí, clar que sí, però tu voldries saber-ho realment? Tu voldries saber què palmaràs ara quan surti d'aquí? Home, però, tio, és veritat que hi ha un punt que si tu saps la... Imagina't que, Déu no vulgui, que tu el mes que ve, Sí. rai, doncs, hòstia, et dona temps, tens un mes de preparació per arreglar coses que no has fet i que, però saps? deixes una miqueta la teva essència, no?, de ser tu. Sí, jo tiraria que no, Víctor? Jo, després del que hem dit del Game Miquel, crec que després ens caurà un llamp als tres. No, home, no. Home, no, tu, ni que l'univers anés a Que favor Miquel ja de, té del Tito Michael, que sí, Va, tot. el Gué, va, agafa un tap de cada I a aquí. més té l'espatlla Vinga, amples. va, Ja. agafa el tap. Bueno, va, penya. La penúltima, la birra tonta de la setmana. Molt bé, Xavi. Vas tu, el teu torn. Què tal, nois? Com esteu? Esteu preparats? Molt bé. Portes merda bona o no avui? Porto merda bona. Sí o no? L'altre dia Posaré vaig més- reflexionar en el següent, Vale. A veure, Barcelona és una ciutat que vol ser més conscienciada en el medi ambient Sí. i està intentant impulsar el transport públic. Vale. Però hi ha molt de cotxe encara. Llavors jo vaig pensar, Collboni, escolta'm una cosa, jo et proposo unes tarifes que crec que impulsarà el transport públic. Vale. Crec que hi ha gent, bueno, ara veureu, perfils de gent que necessiten més, una targeta més personalitzada, una tarifeta. Vale. Llavors he fet algunes que demà mateix, dilluns, ja enviaré un mail. Vale. Però vull saber què en penseu. Vale? Comencem amb la primera? Vinga, Us sembla, fot-li. Dale. Vinga, comencem amb de T-Mobilitat, la té una hòstia que no se l'aguanta. El perfil d'aquesta targeta va orientada... M'agrada el nom, Té una hòstia. Té una hòstia És que no la- se és la l'aguanta. T, no? Té guió una hòstia que no se l'aguanta. M'encanta. El perfil de gent que va associada a aquesta targeta és el típic o la típica, que et corregeix cada 2x3. Hòstia, jo sóc aquest, Inclús fets que t'han passat... A mi això m'ha passat. Jo estic explicant, l'altre dia em vaig fotre un pastís de formatge que estava... I et diu, No, era un colant de xocolata. Que no hi eres! Home, tan així no sóc. Jo A mi reconec, això m'ha passat, m'ho han dit. Passa. jo reconec És que, brutal. em surt una miqueta... Corregir aquesta- depèn de què, sí, però A mi em constantment, surt. No, que trepitges. Constantment no, però ho reconec i des d'aquí el meu perdó. Potser seria per tu, també és per les persones que interrompen el que estàs explicant per explicar-te un tema que no té res a veure del que estaves explicant. Això em treu de polleguera a mi, Sí. O sigui, jo t'estic explicant que l'altre dia vaig anar al metge perquè no sé què i et diu, i tant, i em vaig trobar la tia Pepa que em va dir que l'Antonio, no sé... Però em vols... Bueno, aquí ho fem una mica Té una també, hòstia que no se l'aguanta, aquesta Una gent. hòstia. Aquí ho fem una mica també, Vull dir que algú estem explicant una Hi ha cosa... un fil conductor. Hi ha gent que canvia totalment de tema. Ah, bueno. Sí, Sí, que tu diu- refereixes de... Ah, sí, doncs... Que tu m'estàs explicant que el partit del Barça no sé què i et dic, se m'amora el ficus. Vale. I tu et quedes, però tio. em talles per això, Ja. saps? Vull dir, bueno, és per gent, també el listillo del grup, que ho sap tot, vale? és el I s'ho mateix, inventa. Normalment utilitza percentatges. És un consell que us dic. percentatge? Si algú et ve i et diu no, això no tens raó, perquè diuen que el 33% de la població, no sé què, quan escoltes un tant per cent, desconnecta. I- Dius, aquest tio, t'ha O- passat o no? O bé, hi ha un estudi... M'ha passat. Hi ha un estudi... Sí. Exacte. Hi ha un estudi, són En plan, d'aquest o perfil. he llegit un article. Exacte. Doncs aquest seria el tipus de persones. Després, Article, si ja estava mirant TikTok, article. aquestes tarifes tenen uns beneficis especials. Aquesta gent té accés exclusiu a la zona del conductor per donar-li consells sobre com millorar la seva ruta. Hòstia. Els hi agrada corregir? També la resta de persones que agafen el transport, ja sigui tren o sigui bus, parlen qualsevol idioma, per evitar el típic tema de per favor, ¿me puede hablar en castellano? Pues no, saben qualsevol idioma, llavors no hi ha problema aquí. També els trens no s'han d'esperar que la gent surti del vagó. Vale? Tenen els collons com a garrafes, llavors et cedeixen el pas. Això t'ho dona una hòstia a la cara i té permès donar copets o empujar a les persones quan el tren o el bus... Jo és que tiro molt de tren o bus, ja ho Vale, sabeu. ja Quan va patat i vols anar a l'assiento tal, doncs pots anar empujant a la gent. Això t'ho garantitza. Vale. El preu
Digue'm. Això et mola, no? Jo vull això. Bueno, té una hòstia que no se l'aguanta. Sí. El preu d'aquesta tarifa el pot corregir la persona. Com que és el puto amo i ho corregeix tot, doncs si la pantalleta diu que val 10 euros, escolta, si val 9,50, doncs 9,50. I el disseny és una targeta amb un pal extensible, perquè pugui anar emputxant sense haver de tocar la persona. Una porra extensible. Hòstia. Us ha agradat aquesta? Seguim amb la següent? Sí. Jo crec que us agradarà més, perquè ara anem a parlar de la té problemes amb l'alcohol. El perfil d'aquesta targeta són bàsicament per gent que porta una bona castanya, una bodega a l'estómac que va per terres i que en passa més líquid que una balena. Aquesta targeta té un requisit de compra i és que per comprar-la hauràs de tirar l'alè al revisor. Si el revisor és capaç de detectar quin tipus de beguda, ja sigui cervesa, vi, alcohol dur, has ingerit prèviament, la pots comprar. Si no, és que no tens tants problemes amb l'alcohol. La té problemes amb l'alcohol, té beneficis especials. Als vagons o vehicles se li proporciona un espai amb un perímetre ample, degut a la seva poca inestabilitat a causa del seu estat ebri. Vale. Se li proporciona també un ancle. I em direu, per què? Coneixeu l'expressió tiro d'ancle? Sí. Diu de qualsevol persona que ve de festa. Jo com a usuari... Explico, primer context. Com a usuari de la té una hòstia, és àncora. Ja està, ja pots seguir. No sé de què... Perdó, no sé àncora. de què Tiro va. d'àncora, qualsevol persona que ve de festa major, vale? O d'alguna festa, i va més torrat que porta una truita a sobre, vas a l'habitació, puges, t'estires al llit. En el moment que t'estires al llit, l'alcohol encara no ha baixat i comença a bellugar-se tot. Què és el que fas? Tu dius, hòstia, necessito un reforç, Llavors treus peu del nòrdic, treus, tires i tires d'ancle. Llavors ferm, el fots al terra, llavors guanyant aquests graus d'estabilitat. Això és tirar d'àncora. Àncora m'agrada No ho més. has provat mai? No. Tio, això és Va bé, fantàstic, ajuda. Sí. Estàs estirat, et dona voltes... No, prova-ho aquesta nit. I se te'n va la Arribaràs Va borratxo. molt bé. També a l'interior del vehicle, els elements de l'interior del vehicle per a aquesta gent es mouen. Això és una mica difícil d'entendre. Es mouen alhora que se't mouen a tots els objectes. És a dir, quan tu vas borratxo, És veritat. se't mouen una mica. Per tant, les barres del metro o les llumetes es mouen buscant aquesta sincronia perfecta. Llavors tu no estàs marejat. Vale. Això és la té problemes amb l'alcohol. Però quan arribis a la feina, baixes del bus i... Bueno, quan se't passi... No, clar, estem parlant de transport públic. Tota la turra que portis a sobre, tota la mona que portis a sobre, l'has de fer a l'autobús. Ai, a l'autobús, Exacte. al tren. Això quan surts és el que hi ha. És com un noise cancelling, però de... Exacte, d'objectes. Es van movent a mesura que tal. M'agrada molt. També se li otorga el poder a la persona. Durant el trajecte pot aturar el vehicle. Per què? Perquè va veure que traurà la papilla, expulsarà els dimonis interiors o vol tornar al sopar al cuiner. I el que m'ha agradat més, llançar la pizza per fax. Havíeu escoltat aquesta? És boníssima, tio. I diu, els seients tenen coixins també per evitar que es facin mal quan passi el típic rematem corner. Això també és una expressió... Jo vaig molt perdut. Normalment tornes de festa, arribes al bus, t'estàs adormint, vale? Llavors tu t'aguantes el cap amb la mà, però t'estàs morint de son, llavors vas tirant cap endavant, el cap pel seu propi pes i la gravetat, vale? Va cedint, fins que hi ha un moment que la teva man... I gol de llevant. Remates corner. M'agrada molt. Llavors se li posen uns coixinets perquè no es facin mal. M'estic imaginant aquest home, Heu vist Rick i Morty? Sabeu la nau espacial? La nau espacial de Rick i Morty? però... Sabeu el soroll de Tot tric de begudes, és d'aquest senyor. El seu vagó és així. No ho he vist. En quant al preu, senyores i senyors, estem parlant de que tots els viatges nocturns són gratis a partir de les 3 de la matinada, és un bon tant. I el disseny, com no, és una targeta pataca. Aquesta targeta té un dipòsit per poder tenir combustible en qualsevol moment del dia i mamateta. Perfecte. Us agrada? M'ha agradat molt. Bueno, va, anem a la següent, vinga, va. La té ronyonera del Mercadillo Gucci. Se viene, perfil. Bueno, pues són persones que porten un loquillo o xoni renovat. Normalment vesteixen amb conjunts de xandalls i peces esportives i xancles de piscina de marques cares. Remarc. Tot el que vindria a ser canis premium o quillos deluxe. Com les patates, els hi agrada la joia, la racada, la cadeneta amb la creu de Cris d'or, encara que no hagin trepitjat una església en sa puta vida, probablement, i hagin incomplert almenys 5 de 10 manaments. Aquest és el tipus de gent. Mínim, avui, no? El tenim clar, avui. Sí, tenim clar quina és el perfil de té ronyonera de Mercadillo. Sí, home, sí. Els beneficis especials, molt senzills. Se'ls inclou un espai privat insonoritzat amb un punxadiscos als vagons i als vehicles amb altaveus potentíssims per posar els seus temes racos preferits i passar-la crazy. Així no s'han d'emportar el seu altaveu, el seu mòbil.
i tenen escopiteres distribuïdes per l'espai per tirar closques de pipes on vulguin i aparcament de patinet elèctric, carrega bateries i taller de túning per trucar-los i aconseguir aquests quilòmetres hora extras que tant desitgen amb l'objectiu d'impressionar alguna xorba amb les seves velocitats. El preu, adivineu, val €1. I em pregunteu, per què? Fem referència a la mitiquíssima frase, molt bé, Borja, de que demanen pasta pel carrer. Perdona, tiene €1. Tiene €1. I el disseny, com no, és una targeta navalla per quan es complica la cosa, quan ja pica baralla, prenen un botonet a la targeta i llavors hi surt una navalleta. I validen, €1. i validen d'altra manera. Què dieu quan us diuen lo de tiene €1? No, aquí és un bitcoin. Ara... Bueno, espera't. Ara estem de puta mare, perquè jo no porto sueldo. Jo tampoc. Bueno, me hace un bizum d'€1. Por favor. No tinc Pel temps bus. per fer-te un bizum. No tinc temps per fer-te un bizum. Jo crec que aquesta gent ja no fan això. T'atraquen així, dame el mòbil. Van amb datàfon, ja. Em obris. Jo crec que això es conserva, eh? L'euro? Sí, el tiene €1. Sí, tiene €1, el conserva. A plaça Catalunya tiene €1. Sí? Sí. I amb datàfon, poden anar amb datàfon ja, Home, et fan així, te l'acosten al Sí. telèfon. Tiene Bueno, €1. hi havia gent que això passava de veritat, eh? Sí, no, en sèrio. Els mòbils, Sí. anaves al metro i et Es forraves. feien així. Anem amb l'última o què? Foli. Dale. Vinga, va, l'última tarifa es diu té un Lambo, bro. El perfil d'aquestes persones són normalment persones que encara no han acabat ninguna titulació acadèmica. Cripto, bro. Per què? Pues perquè estan subscrits a algun curs a l'estil sigue estos 3 pasos para ser top 1% del mundo, amb la intenció de ser el pròxim Llados i tenir un Lambo diferent per cada dia de la setmana. Són lliures, estan per sobre de la resta de la humanitat, encara que dormin a un cotxe, es cuinin en un camping gas i paguin a prop de 1.000 pavos al mes en formacions que fa un paio que generalment es peta els diners en estupefaents i senyores de companyia. Teniu clar una mica el perfil per on va, eh? Sí. Ganando. Això sí, la quota del gym la paguen, passi el que passi, no es poden oblidar mai dels seus burpees. Un barbi. Es veu que ara els negocis, els imperis, s'aixequen amb els bíceps marcats i no amb l'intel·lecte. Afegeixen la paraula bro sempre que puguin, segurament perquè van a comissió. Per cada bro que tiris et pagaran un Dogecoin o alguna moneda virtual de merda que ha creat el mateix paio dels cursos que veuen. Exacte, que després el desploma tots, Sí. Normalment utilitzen frases de l'estil com bro, jo no treballo per diners, bro, els diners treballen per mi, bro. Els beneficis especials, preguntareu d'aquestes persones? Como fuck. És com fuck. Com fuck. Los Barbies. Pues cada vegada que agafen un vehicle... Los Barbies. Los Barbies. Cada vegada que pillen un vehicle o tren, se'ls hi proporciona un clon seu. Per què? Perquè puguin abandonar còmodament les seves famílies, amics i parelles i així puguin centrar-se en el seu patrimoni. Els vagons o vehicles porten altaveus que van llançant frases motivadores de l'estil. Els límits només existeixen a la teva ment. No esperis que el moment sigui perfecte, fes que el moment sigui perfecte. Work smarter, not harder. Inverteix en tu mateix, ets el millor actiu. I si no treballes pels teus somnis, acabaràs treballant pels d'un altre, etc. Hi ha dutxes on només surt aigua freda, perquè el seu cos estigui sempre en guàrdia. Els agrada molt. Això ho heu provat? Aigua freda? Això ho fan. Això és un malo molt gran. Hi ha gent que diu que va bé i hi ha gent que diu que no val per res. Ara, a aquesta època de l'any no em ve Jo ho vaig no em ve gaire. intentar i vaig durar... O sigui, em va tocar la primera gota i ja estava l'aigua bullint. Se suposa que és perquè el teu cos, és a dir, la reacció... Sí. Exacte, doncs aquesta reacció t'aporta l'hòstia en patinet. Poders o... Bueno, poders. A lo millor això diuen que també va bé per les Blue Balls d'abans. Les Blue Balls d'abans. En fi, disposen també de mòbils d'alta gamma per gravar els seus stories i poder enganxar un altre nano a algun dels seus cursos. Els hi paguen una comissió per cada bro que s'apunti. I el preu es paguen en burpees o flexions, com més flexions més barat. I acabem amb el disseny, que és la té un Lambo, bro, té un holograma per poder veure el Lambo, que mai et compraràs, però desitges més que la teva pròpia família. Molt bé, tio. Molt bé, Xavi. Molt bé, Xavi. Bravo. Aplaudeix un moment. Llados, Barbies. Molt bona secció. Gràcies, Chato. M'ha agradat molt. Espero contribuir... Estàs molt fred. Estàs bé? Bueno, és que fot un fred que car dels collons i arronsa les mamelles. Mira, el pajarito aquest no s'ha mogut, potser està mort. Cito, el cito. El cito, sí. Bueno, a veure si impulsem més el transport públic amb això. Escolteu, va, l'última pregunta, la faig ràpida. Vale. Va ser de resposta ràpida, ja la sabeu quina és. La pregunta de la setmana. Amb qui faria una birra? Alguer, Miquel. Alguer, Miquel, hòstia, molt d'escalf. És que m'he quedat ratllat, eh? Sort Sí, amb m'he quedat ratllat. Pobret.
Bueno, no sé. No passa res, tio. Sí. És un paio que té pasta, té fama, té de tot. Ja Vull dir, sí, bueno. no té 3 paios que els hi cauen bé? Jo no crec que es quedi al carrer. Vale. Vull No, dir, jo he anat aquesta a gent. molts concerts de Charango i jo he sigut molt grupi de Charango. Sí. Però sí que és veritat que hi ha moments que si està molta estona xerrant i era com, ja n'hi prou, no? Però bueno. Home, I ja està, amb el Guy Miquel, perquè... cansa molt. Cansa... Vull dir, que parlin, entre concerts, no sé com ho porteu, però a mi no m'agrada pas. No m'agrada pas perquè vas a un concert a fer música, llavors un discurset va bé, Sí. però, hòstia, si dura massa, la gent està allà, vol juerga. Sí, a veure, jo em canso una mica. Vol cançonetes, tu. No sé, tanta turra. I vosaltres? Jo, si pogués, segurament la faria amb algun tech bro, que tinc uns quants al cap, però si dic el nom tampoc... Què és un Digues. tech? Bueno, què és poseu un tech el bro? president, en Zuckerberg, Vale. vull fer una birra amb ell, Vale, bona birra. per preguntar-li 2 coses. Primer, què li està passant? Si potser no heu seguit aquest home, vale? Però aquest home, el seu aspecte físic ha anat canviant. I ha anat canviant a tirant a més robot. És com un reptiliano raro. Sembla que porti una màscara de si mateix. Passa alguna cosa. Aquesta penya no saps mai què cony fan i fa una mica por. Llavors li preguntaria, t'has fet alguna cosa? Tens algun xip allà? És que a mi Salut, li passa el mateix al Biden, tio. Sembla que portin màscares de si mateixos. Escolta'm una cosa, està allà... Un moment, aquell senyor. O sigui, No està ni per refregit, és un robot, aquell senyor. Un robot. No està ni per fer un caldo, No s'aguanta els pets, tio. No s'aguanta els pets. Mira, jo, parlant de cares, la meva birra de la setmana li fotria amb el Guardiola, tio. Veure l'altre dia... Sí, lo dels dits, que es van veure marques. Tio, però si es va rebentar. Ui, Es va ui, rebentar. És veritat, què li va passar? Va dir, que tenia sang. hem jugat tan malament que tenia ganes de fer-me mal. I tenia el cap, tio, rebentat. Home, això preocupa una mica. Home, col·lega, El rotllo Pep. Home, Has fet moltes coses. Franqui. Pep, Què fas amb la teva vida? cuidado. Perdó, Pep, estic per parlant. practicar. Perdó. És bèstia. Jo vaig veure les marques i després vaig veure la declaració, la vaig llegir, vaja. Sí. I heavy. És veritat que ho viu molt. Aquest home és Sí. la seva passió. I el resultat encara més. El tio se li està anant de les mans. Vull dir, vale que perdis. Preocupa una mica i la família estarà en plan, bueno, tio, relaja la raja. Vull dir... Relajados todos. En fi, penya, ha estat de puta mare. Ens ho veiem la setmana que ve, no? Ens veiem la setmana que Sí, ve. home, sí, va, vinga, va, hòstia. Vinga! Força, que el Girona! Força!